Hola, bon dia. Anem a fer la següent làmina. Fixeu-vos, el primer que anem a fer és posar les dades. Altura, LTLH, 110, amplada de 0 a P 120 mil·límetres i la distància principal de P a D 240 mil·límetres. Anem a col·locar la línia de terra en primer lloc. M'agarre el regle, sabeu sempre que mesurem des del 0, vaig a posar la línia de terra a 2 centímetres. Per tant, 1 més 2 marquen el 3. Ara vaig a sumar els 11 centímetres i aleshores 13 més 11 marcaria en el 14. Rode la làmina, agarrem l'escaire i cartabó i anem a traçar, fixeu-vos, cartabó, l'escaire i anem a traçar la línia d'horitzó per la marqueta que hem fet i ara la línia de terra per la primera mesura. Ja el tinc. Aquesta és la línia de terra, és a dir, on comença els peus del personatge, i la LH, on estaria el punt de vista. Ara necessite localitzar el 0, la partició. Fixeu-vos, si mesure de marge a marge, vos farà la làmina 24,7, 24,8. Aleshores, el centre seran 12,4, 0. I aquest centre, el 0, necessite marcar-me'l així. Una línia molt fineta, no vaig a fer-la sencera, vaig senzillament a marcar ahí per a poder col·locar les altres dades. Ara anem a posar el punt de fugida. 120, des d'on? De 0 a P. 120, positiu. 12 centímetres. Del 0, així, ahí estarà P. I ara la tercera dada, la distància principal, el que anomenaven com a distància que estem de la pantalla, de P a D, 24 centímetres. Aleshores, 24, marque, i ahí estarà D. Mireu, ja tenim el sistema muntat. Línia de terra, línia d'horitzó, el 0, P i D. Ja anem a treballar. Vaig a muntar així un rectangle de 3 centímetres per 6. Agarraré aquesta mida per a que me quadre, agarraré on he quedat el D i aleshores puge una perpendicular. I hem dit 6 centímetres d'alt. Col·loque el regle i ara 3 centímetres d'ample. Ja ho tinc. Vaig a tancar el rectangle. Com? Amb l'escaire i el cartabó. Sempre de la mateixa manera. Acomode la làmina per a poder traçar. I ahí tinc el rectangle. Molt bé. A partir d'ací anem a escriure, anem a posar en perspectiva un lletrero que posarà hola. Mireu, hem de tindre molt clar que anem a posar hola en volum i en perspectiva. Prèviament he fet el disseny, perquè no vull posar-vos totes les lletres així, perquè faríem un lío. Les lletres les he fet d'una forma molt senzilla. Cada palo són 1 centímetre. Cada interior entre palos, 15. I cada separació de lletra, 10. Per tant, tot es tracta, una H seria 10, 15, 10, una L seria 10, 15, una A torna a ser 10, 15, 10. I així tinc anotades les mesures, que ara passarem a la LT. I les altures ho he fet també de forma molt senzilla. Com hem posat 60, 10, 15, 10, 15, 10, i ahí ens ixen totes. En la H solament necessite el pal del mig, en la O necessite dalt i baix, en la L solament necessites 10 i en la A el del mig i el de dalt. En quedaran molt proporcionades. Vaig primer que res a col·locar 10, 15, 10, 15, 10, així, en la segona línia. De manera que col·loque el regle, ajuste i marque
10, 15, 2 i mig, 10, 3 i mig, 15, 5. I tots aquests vèrtexs vaig a portar-los al punt de fugida. Mireu, ja he unit els vèrtexs de les lletres amb el P. Fixeu-vos, no aprete amb el llapis i no cal que arribi a P, perquè hola no va arribar fins al final. En tenir la direcció clara, jo arribo fins a un punt i pare. Mireu, totes aquestes línies que hem fet, que així són paral·leles entre si, així van a P, perquè formaran la perspectiva. Ara, a partir d'ací, us ho senyalen una fletxeta, vaig a col·locar aquestes mesures, val? I a verificar que no m'enganyi. Mireu, ho farem molt fàcil. Tinc 1, 1 i mig i 1 de la H, 1 centímetre de separació, 1, 1 i mig i 1 de la O, 1 centímetre de separació, la L, 1 i 15, 1 centímetre de separació i la A, 1, 15 i 1. Vaig a comprovar sempre. Mireu, això és la H. Separació. Això serà la O. Separació. Això serà la L. Separació. I això serà la A. Molt important, perquè així vos ho he fet igual per a que relacioneu. Vale. I ara, tots aquests vèrtexs, punts que acabo de assenyalar, s'han d'unir amb el D i tallar a la primera línia. Anem molt en compte, no fent les línies senceres. Jo agarre la direcció de la D, m'agarre el primer, comence i talle la primera. I solament farà falta que vaig marcant. Vaig anar fent-les jo totes. La segona. Mireu, cada mesura d'ola que el tenia de front l'he posat en perspectiva. Val? Aleshores, en compte, totes les mesures he anat unint-les en la D i marcant. Ara vaig alçar perpendiculars amunt per a formar tot l'entramat d'horitzontals i de verticals. Rodem la làmina, acomodem l'escaire i el cartabó i solament farem la línia de la primera a la de 6, a la més alta. D'ahí fins ahí. I així en totes. Continuem. Pare. Continuem. Pare. Falta l'última, molt important. Si no treballem correctament en l'escaire i cartabó, no queden, estos dibuixos no queden bé. Ho portem matxacat durant tot el curs. Ja ho tinc. Ahí ja està la paraula, les lletres ja formen hola. Anem a localitzar-les. Mireu, ahí està la H, me la marque, la O, separació, la L, no us equivoqueu, separació i la A. Vaig a repassar l'hola per a que pugueu veure el millor. Ja tinc les lletres resseguides. Vosaltres hauríeu d'esborrar totes les línies interiors i després ja pensareu com acolorir-ho i preparareu com voldreu les vostres lletres. Anem a donar-li el volum, el grossor a les lletres. Mireu, el grossor se dona com està així, en horitzontal. Per tant, aniré d'aquests punts treballant les horitzontals per a donar-li el volum. De manera que col·loque l'escaire i cartabó i vaig anar traçant amb molta precisió la part de dalt de les lletres. La A, la L, queden molt finetes perquè cada vegada van fer-se més estretes perquè estem en perspectiva. Ara anem a fer la tapeta de la H, molt fineta, i l'altra tapeta de la H.
Vegeu? Ara anem a fer l'interior de la A. És la lletra. Anem a fer la L, l'interior, ahí. La A que se m'havia oblidat. Ara la L per ací, la O, la H, la O i la H. I ara faltarà tancar les lletres. Vaig a fer-ho jo en un color, vaig a anar acolorint les cares i veureu que clar que queda. Utilitzaré un groc, un verd i el blau que ja tinc. Mireu, al aplicar el segon color, tapeta i tapeta de la A, de la L, de la O i de la H. Ara em falten acolorir les parts de verd, però necessite tancar les lletres per darrere. Per a tancar les lletres ho he de fer amb escaire i cartabó, si no, no puc treballar. De manera que tanque la primera barra de la H, me'n vinc a la O, tanque la O, ara tanque la L, molt xicotiu, ha quedat ahí, i tanque la A. Ara puc pintar de verd les cares que tinc. Mireu, la H està completa i ben tancada, la O també, la L també, però així estic donant-me compte de que no he tancat la A. Per tant, vaig a completar aquesta línia, escaire i cartabó, es tracta d'una horitzontal i aleshores tanque. Mireu, ara és molt important aplicar els conceptes. Per a treure una bona perspectiva tenim la perspectiva lineal. És el que ja vam veure en fotografia, el punt de fugida. Tot va a un punt de fugida. Eren aquestes fotografies que fèieu dels carrers, dels camins, de les vies del tren, que es veu que les coses són grans propet nostre i conforme van cap a dins van fent-se menudes. Perspectiva lineal. Però després tenim la perspectiva atmosfèrica, que fa que les coses que tenim a prop se vegen nítides i les que estan lluny van perdent intensitat. Ara vaig a colorir bé les meves lletres per a que vegeu que vaig a donar-li molta intensitat al primer terme i vaig a llevar-li intensitat al que està més lluny. I el tercer element que juga en la perspectiva és la llum i l'ombra. La projecció d'ombra genera també espai. Com podeu veure, ja tenim les lletres pintades i ara en un 0,2 podeu resseguir-les. Ara vaig a fer un piso molt senzill, com un taulell d'escacs. I agarraré cada 3 centímetres, m'inici des d'ací, i marcarem en el 6, 9, 12, 15, 18, 21 i 24 i portaré aquests punts al P. Me queden un parell, mireu, me les he marcat en blau per a no confondre-les a les altres. Recordeu que no haveu d'apretar, són línies molt finetes, molt suaus, que després ja les resseguirem. Jo estic fent el vídeo i aleshores necessito marcar-les un poquetet més. Ja les tinc, totes. I ara, l'última, vaig a unir-la amb la D. I també vaig agarrar-me, per a fer el vídeo perquè me ve millor, vaig agarrar-me un color verd amb aquesta última i vaig anar marcant a cadascuna de les línies que van fugades a P. Vegeu? Les tinc totes i ara vaig a traçar per aquestes línies horitzontals. Vaig a fer l'última. Estic veient que em falta l'última. A veure... Sí, em falta l'última. D'ací fins a P. Solament marque el trosset que va per darrere. I ara
de D fins ací, vaig a marcar la última. I ara, molt important, escaire i cartabó. En escaire i cartabó, l'escaire, i perquè cada marqueta que he fet, una recta horitzontal. Vinga, anem a per la última, per ahí, i així. Baixe, la següent, i vaig a baixar per totes les que tinc. I la última, ja ho tenim. Mireu, hem generat un piso com un taulell d'escacs que està en perspectiva. Aleshores, ara estaria interessant que n'acoloriu un sí, un no, un sí, un no, i cap a dins de la mateixa forma. Recordeu l'efecte de la perspectiva atmosfèrica. El color de davant ha de ser intens i el color del fons ha de ser més claret. Amb goma d'esborrar esborraré això, que no li fa falta, i la làmina ja estaria acabada. Així tenim una làmina acabada. Com podeu veure, hi ha alumnes que volen canviar el nom i volen posar el seu. Prèviament, en el cas d'Aitana, va preparar les lletres en el full quadriculat, va veure les mesures i va treballar de la mateixa manera. El terra, en lloc de fer-lo de 3 centímetres, de fer el terra quadriculat, va fer de cada centímetre i mig, posant-ho així. Van anar a P, que encara podem veure com està ahí. I aleshores va fer el mateix en D, que el tenia així. I el que va fer per a fer aquest efecte de parquet és una línia horitzontal, sí, una no, una sí i una no. I ella ha donat el degradar de forma diferent. Ha fet més claret el principi i amb més intensitat el fons. Mireu que també ha aplicat ombres, unes ombres posant la llum, i ella ha fet este piso que s'ha obert i ens deixa veure un univers. Per últim, us volia mostrar el disseny de la A, en el qual ha hagut de posar el 10 més que necessita per a treure la part de dalt, 10 i 10 més. I de alt li ha donat 10 i després hi ha la resta d'altures que les necessita per a formar el nom.